Per un bitllet de 100 es poden pagar entre 20 euros i 50 autèntics, per un bitllet de 100. De què depèn aquesta oscil·lació del preu? Depèn de la qualitat i després depèn de l'escala on estigui situat la persona que el compra. Els experts asseguren que no és fàcil falsificar bitllets d'euro, però últimament s'ha detectat que corren per Europa bitllets falsos de 200 euros molt ben aconseguits i que provenen de Bulgària. Hi ha diversos mètodes per tal d'identificar-los. En una habitació ben fosca i amb l'única ajuda d'una llum ultravioleta, els bitllets falsos es detecten ràpid. Els motius de colors que amaguen els bitllets no ressalten com ho farien en un bitllet de veritat. L'euro és una de les monedes amb més mesures de seguretat, però tot i això hi ha qui s'atreveix a fer-ne còpies, i prou fidedignes. Per detectar l'engany cal fixar-se en aquests detalls. El paper té un tacte sedós i després, quan es mou, té un soroll metàl·lic. Enmig del paper moneda hi ha d'haver un fil de seguretat que és fet de fibra. Si trenquéssim el bitllet i l'estiréssim, el podríem treure sense problema. El valor del bitllet ha de coincidir a contrallum. És el que s'anomena motiu de coincidència. L'holograma ha de reaccionar amb el moviment i s'hi ha de veure el motiu arquitectònic del bitllet, el seu valor i el símbol de l'euro. Els euros falsos no arriben a copiar la tinta especial, de manera que el valor no aconsegueix els tons tornassolats d'un bitllet de veritat. Només amb les operacions fetes pels Mossos d'Esquadra des de principis d'any s'han detectat 250.000 euros falsos, i això sense comptar els bitllets que retiren de rutina en el circuit bancari.